Muy buenas, actualidad amanida de carnaval. Y si estamos en Olidoliva, a partir de aquí todo es lo de la actualidad amanida de las tentaciones. Yo soy Risto Mejide, a mi lado tengo a Mónica Naranjo, muy buenas. Buenas noches, Risto. ¿Qué tal, Jordi Évole? Buenas, Risto. Pues aquí nos estamos juntando los tres grandes comunicadores del momento en nuestro país para presentar un programa que queremos que sirva para desvelar las mentiras de los medios de comunicación. ¿Qué tendremos hoy en tu sección, Mónica? Hablaremos del termómetro, como todos sabemos, y en la isla lo hemos podido también contemplar. Y mucho tema de Eurovisión y la veneno. Esta semana, además, también nos llevas el análisis. Un análisis, sí, vamos a hablar del precio de la fama. Ya sabes que yo, después del éxito de la Isla de las Tentaciones, me tendré que ir a una isla, porque si no, no podré salir ni de casa. Pero bueno, va por aquí la cosa. ¿Qué será lo de Évole en el programa de hoy? Buenas, Risto. Un placer estar aquí, ¿no? Como siempre. Bien, pues hoy en el programa veremos a lo mejor unos formatos internacionales muy interesantes, muy innovadores. Luego también el calendario. Como cada semana, claro. Perfecto, luego creo que Alejandra en Oliva Feminista nos va a hablar de los problemas de género en la Isla de las Tentaciones. Sí. Y en Merit Trancat hablaremos sobre lo que nos interesa en este programa. Periodismo. Ancamumen y mitad arristo. Bueno, escolta'm, ahora. S'està intentant, no? Vull dir, si vols em poso a gravar un taxista. Però... Jo a Jordi Évole tampoc, confesso. L'Aleix aquí és l'únic. Bueno, perdona, tira, jo tira, sí que he agafat el meu rol. Tira. Estèticament és Mònica Naranjo perquè ho diem nosaltres. Perdona. Perquè realment, no sé. Jo em veig allà i sembla Naranjo, fa així i sempre amb el nas. Així. De veritat. Comencem. Oli d'oliva, un bon... Què tal? Com estem? Doncs mireu, aquesta setmana ha sigut una setmana bastant mogudeta, tot i així estic molt content perquè porto bastanta informació molt divertida. Llavors, avui d'aquí vaig disfressat, a veure. Tu dius que de Mónica Naranjo. I aquí a les meves parts íntimes porto una poma. A veure, està clar que sóc la Naranjo con su Isla de las Tentaciones. La fruita prohibida. La fruita, exacte. Llavors, si hem de parlar d'algú, de qui parlarem? De la Naranjo. Llavors, el termòmetre comença amb la Naranjo. Per què? Perquè ha sigut tendència actualment. Sabeu què ha passat? Ha fet un vídeo per Amazon Prime promocionant el Satisfyer. Sabeu aquest producte? Promocionant el Satisfyer. Sí, sí, promocionant el Satisfyer. Tot això, a darrere hi ha una campanya de màrqueting per Mònica i el sexo. Sabeu el programa que va fer 4, no? Doncs ara està Amazon Prime perquè la gent el pugui veure. Llavors, ha fet aquest vídeo tan graciós que a mi m'ha posat tocachondo, tocalent. Tot el que fa ella ho fa bé. Llavors, mireu el vídeo, és molt divertit. Hoy vamos a hablar del Satisfyer, un complemento que vale para todo, como por ejemplo para quitar las pelusas de la ropa. Es increíble cómo lo chupa todo. Incluso las miguitas que quedan en la mesa después de comer no serán un problema para tu succionador. Otra cosa para lo que va genial es para los puntos negros y los granitos. A mí me ha cambiado la vida. Ay, no me extraña que hablen tanto de ti. Bueno, espectacular. Mònica Naranjo ha sigut tendència, home, a la Isla de les Tentaciones. I com no, no podria fer aquest anunci millor que millor. Llavors, no hi ha ningú millor que ho pugui fer. Llavors, podria felicitats, ser, Mònica. Podria ser de mi empresa de publicitat. Exactament, s'ha de dir. Sí. No sé si us ha agradat el vídeo, m'encanta. Crec que és superoriginal i d'alguna forma, doncs mira... A mi m'ha agradat molt perquè és com aquests vídeos que fan ara per Paquita Salas, Netflix, com imitant els típics anuncis dels 90. Sí, no? Hola. Té molt aquest estil, no? Després també la pantalla com està posada. Sí, no? Que està... apel·la molt al públic millennial, que sí. És molt a lo que va Mónica y el sexo, ¿no? Porque Mónica, eso no es Mónica Naranjo siendo la diva de siempre. Ha sigut molt llesta. Jo crec que el seu equip sabia que després de Mónica y el sexo era com, podríem dir que el telonero, no?, de la Isla de las Tentaciones, i després de la Isla, ara ha aprofitat per fer aquest anunci que ho ha patat a xarxes i, bueno, la gent està parlant molt d'ell. Molt divertit. Llavors, felicitats, Naranjo. Ara parlem d'Eurovisió, que a mi la veritat és que m'ha deixat, mira,
Bastant calent. Ah, vale. Ai, calent no, que dic, bastant fred, bastant fred. Vale, ja estava veient les cares i dic, no m'encaixa. Bastant fred. Per què ha sortit el Tom, no sé què, el Tom... Lip? Tom Lip, presentant The Best in Me, una cançó d'Eurovision. Ho ha fet des d'un lloc emblemàtic, com és la Torre Eiffel. Jo tinc un mal record d'allà, perquè vaig pujar i em vaig com marejar de l'altura. Ai, com pots? Com? Perdó, explica això. Vaig anar a la Torre Eiffel i vaig passar-ho tan malament que jo notava que el ferro s'estava movent. Ah, sí. Però ho vaig passar molt malament, Bruno, vull dir, quasi suïcida va ser jo. Llavors, recordo que ho vaig passar tan malament que no tinc un bon record davant d'aquest edifici, que és un monument preciós, i això no ho nego. Llavors, aquest home... Ja veuràs després a les xarxes els fans de la Torre Eiffel ens posaran a caldo. De subscriviu de canal... Per això tenim la Sarah Família aquí, que ja està molt bé. S'ha de dir que, bueno, aquest home va pujar allà dalt de forma il·legal per les escales i es va posar a gravar el videoclip. És broma, no. Però bueno, que està molt bé el videoclip perquè està gravat allà dalt, però a mi la veritat és que no m'acaba d'atrapar. Ho trobo avorridot i és per presentar la nova cançó d'Eurovision en la candidatura de França. Si voleu el mirem i ho fiquem. Sí. La chanson. Come on. Bueno, han sigut els 30 segons pitjors invertits de la meva vida. No sé vosaltres que us sembla aquest vídeo, però ha sigut horrorós. El noi és soso com ell sol, com la pobra de Torre Eiffel, pobret. Llavors, guanya per la Torre Eiffel, si guanya algú, perquè si no... El mítico Intensito Eurovisión. Horrorós. Però és que sobre la seva veu, bueno, no sé... No si fos la Naranjo li diria que, bueno, que el diafragma no el tenia ben posat o que aquestes coses que fa ella, perquè sí. Jo no tinc criteri, no? Però... Potser l'escenari està... O sigui, la cançó no està a l'altura de l'escenari. És molt cursi, clar, també, molt tot, cursi. No? És maco el que deia, sí. No? L'espectacle de posar-ho allà dalt, sí. Però la veritat és que, no sé, no ha guanyat gens. No. No m'agrada gens. Llavors, anem a una altra cosa que em fa molta il·lusió, que això segurament tots i totes estem supercontents, de la sèrie Veneno, que ja tenim més detalls i a més tenim la data d'escena, que és el 29 de març. Per qui no ho sàpiga, los Javis, Javier Calvo i Javier Ambrosi, presenten aquesta nova sèrie de Cristina Ortiz, un símbol LGTBI d'aquest país importantíssim. Llavors, a partir de les vivències que va escriure ella un mes després de morir, han estat publicades, llavors els Javis han fet una sèrie... Has dit un mes després de morir, Aleix. Un mes després de morir? Què un passa? Mes abans de morir. Un mes abans de morir, no? Perdoneu. Clar, no va poder escriure morta, clar, cert, la perdonin. Llavors, un cop això estava escrit, llavors van decidir fer aquesta magnífica sèrie de 8 capítols de 50 minuts i aquí tenim un teaser que crec que és molt maco. Mirem-lo. Oh mamá, siempre igual, deja de... Mira, mamá. Como a un niño, por favor, tienes que aceptarme como soy. Doncs a mi i a tots els fans d'aquesta sèrie i del que fan els Javis ens que han maravilla, posat cachondo perdido. Que maravilla. Llavors, calent per ells i la veritat és que està molt bé i que apunta molt bones manies. La mirareu o no, sí, la sèrie? A sobre m'agrada perquè, o sigui, és aquestes sèries dels Javis que van a un públic molt majoritari, que no és només el que veurem els que ja estem convençuts d'això, sinó que segur que això ho veu molta gent d'Espanya que necessita veure una història així. Exacte. Però a 3 Player Premium, sí, molta gent d'Espanya... Ja, no. És un, és vale, només estarà a 3 sí. Player Premium? Què? Només? Sí, sí, és un, no, una no pua. Serà en obert? No. Bueno, però amb el més gratis, jo crec. Clar, que... Bruno, et fas una sessió... No? Que làstima, no? Clar. Amb la bona pinta que té aquesta sèrie. Però després la faran per Antena 3 seguríssim. Si no, segur que sí, a YouTube... No? Vale. Si no, segur que a YouTube hi ha imatges d'aquestes. No. Pirata no. Televisió en transversal. Si no, cada un sempre pel que du la Naranjo. Hay más imágenes. Hay más imágenes, mirem-les. Has dado un paso para esclarecer si era verdad o mentira su información. Ni uno. Como periodista, yo creo que deja mucho que desear. El afán de protagonismo de Lidia Lozano le ha pasado factura, le pudo el foco. Ella se cree sus propias historias. Creo que no tiene ni el título. Y a la verdad le importa un pimiento. Cuestionándome cosas que si soy periodista o no soy periodista. ¿Y qué me vas a hacer la prueba del número? La fuente. Tiene su papel. Perdón. Tiene su papel. Ah,
Acabem de veure un vídeo de Sálvame Deluxe. Acabem de veure un cebo. Ah, de Sálvame Deluxe. Del que parlarem, no? Del que parlarem ara, al Mirall Trencat, periodisme. Sí, periodisme molt, perquè dubtem de la carrera de periodisme de Lídia Lozano. Exacte, no sé si sabeu què ha passat aquesta setmana o aquestes últimes setmanes. Amb Lídia Lozano. Alguna cosa sentit, sí. Doncs han qüestionat la seva fiabilitat com a periodista perquè ella donava una informació, que era que la filla de Rocío Carrasco havia fet les paus amb la seva mare i l'havia trucat, i aleshores la pare i filla ho van desmentir dient que això no era cert, i aleshores tot el programa s'ha posicionat en contra de Lídia per no haver donat una informació certa, i després han revelat que la font de la Lídia Lozano era l'antic xofer de la família que s'havia inventat captures de pantalla de WhatsApp falses per enredar la Lídia Lozano i fer mal a la família amb aquesta mentida. Ai, pobra, però a quina manera es tossa la vida la gent. Home, i llavors, clar, aquí de qui és la culpa? Clar, aleshores, qüestionen a Lídia Lozano per, en primer lloc, mala praxis periodística, després diuen que no té el títol de periodista, això també em sembla un punt interessant. Bueno, Ana Pastor també tampoc el té, eh? Ahí lo dejo. I després, per tenir feina de protagonisme. Aleshores, anem a desgranar què hauria de ser el periodisme i per què es qüestionen aquestes tres coses. Molt bé. Primer lloc, diuen que té mala praxis periodística. Aleshores, és molt interessant que això ho plantegin en un programa que és de premsa del cor. Sí. Que, en general, és un gènere doncs, que parla de la vida privada de les persones, que de vegades és una mica premsa groga. Hi ha els tabloides britànics, que a mi em fascina, que de vegades són molt còmiques. Sí. Exacte, The Sun. Sí. Aleshores, clar, és molt interessant que es plantegi la professionalitat periodística justament en aquest gènere. Però després, què ha fet malament Lídia Lozano? Doncs això. ¿Contrastaste la información de alguna manera? Sí. Lídia dice que sí, Conchita, ¿qué dice el Poli Deluxe? Miente. Mira, mira, la cara de Lídia, eh? Increïble. Aleshores, clar, què va fer malament Lídia Lozano? Perdó, com a és el primer cop que veig un vídeo del Poli. No ho havies vist mai? No ho havies vist mai, però és una meravella. La pantalla partida, la música, com és normal que estigui tots els iaios enganxats, això. Bueno, i no tan iaios. S'ha de dir, jo em petits una mica amb la Lídia, eh? Qui no ho ha fet en un treball de la uni? Home, sí, però a veure... Clar, Lídia Lozano s'ha cregut la font i no l'ha contrastat. Jo... Clar. Aquí ha fet malament, ho ha fet malament, això és cert. Clar, jo estic estudiant comunicació audiovisual, el que fa periodisme és l'Aleix, però jo crec que el que diuen a la universitat és que com a mínim has de contrastar amb tres fonts diferents, no?, la informació. Totalment, i mirar la informació i contrastar les diverses opinions també de la gent respecte a aquesta informació. Potser va tenir jo crec que va tenir caramelet a la boca i va dir, no el puc deixar anar, l'haig de dir, perquè això no me'l trauran. I com aquest programa estan tots comunicats entre ells, sabia que potser aquesta informació anava a caure a mans de Kiko, de Mila, i per exemple ella va dir, la vull jo, i potser se li va anar una mica a les mans, això sí que és cert. És que jo crec que el programa de Sálvame fomenta que els periodistes no contrastin la informació perquè són moltes hores de directe amb el mòbil sobre la taula. Sí, bueno, si va passar un cop que, perdó, com es diu aquesta Patiño, va estar llegint un missatge en directe i després va dir, sobre todo no leas esto en público, va dir, ups, perdón. És a dir, que és un programa on ho viuen tant a flor de pell, no estan al 100%, estan als 500%. Llavors, que és impossible també mantenir us dic, un estil. Crec que Sálvame justament és un programa on es fomenta bastant portar-ho tot. Clar, a mi em sorprèn que vull dir, sí. Accessorar-ho molt tot, de vegades ficcionar-ho una mica, clar, no? A mi em sorprèn que les posin en aquest rol de, sí, del no? periodisme bien hecho, perquè sí. Jo no dic que no facin bon periodisme, només que ells fan un periodisme que els agrada molt el rumor, clar, els agrada molt els cotilleos, perquè exacte. Són els primers que quan van a casa d'algú, a les portes d'algun lloc, diuen, llevava zapatos tal, puede ser que ese día no tuviera... A veure, ara s'estan sorprenent amb aquesta informació. Em sobta que s'hagin posat també molt durs amb ella, jo, eh? La meva teoria, que tampoc veig Sálvame la veritat, però crec que és que justament aquesta polèmica periodística, diguem-ne, és una trama Sálvame. És ja purament potser han generat... Sí, però no és el primer cop que li passa, perquè la Lídia Lozano precisament va estar molt qüestionada quan fa uns 20 anys va dir que la filla d'Albano i Romina Power estava viva. Qui són aquestes dues persones, Sergi? Cantants de Felicitat. Felicità. Uns cantants famosos dels 90. Vale, sí, vale. Jo sé quines són. En fi, anem avançant. També lo qüestionen per no tenir el títol de periodista. A veure, això és molt llet. No, aleshores, la meva pregunta és, importa que no tingui el títol de periodista? Perquè sí, tenim responsabilitat social, hem de donar informacions curoses, però no som metges. Per tant, jo crec que ens podem permetre el luxe en la nostra professió d'adquirir el coneixement a partir de l'experiència i no només a partir de l'acadèmia.
Per exemple, Ana Blanco porta 30 anys al Telediario i és llicenciada en pedagogia. Només va estudiar totalment, 2 anys de periodisme. Totalment, si és que, perdó, el periodisme al cap i a la fi no deixa de ser una carrera de més a més, és a dir, expliquem-nos, tothom pot ser periodista, les persones que estem al carrer, la gent que debat, la gent que té una opinió pròpia, la gent que sap contrastar, doncs això, informació, no creure's les coses a primeres, està exercint un rol de periodisme. Tu pots ser un periodista de carrer, que t'agrada la informació, t'agrada contrastar, t'agrada informar-te. Al cap i a fi no deixa de ser una persona que t'ha d'agradar ni la informació. Llavors jo crec que potser és una mica agafat amb pinces. També em sorprèn que ho digui el Kiko, eh? Una persona que té pinta de ser una persona amb una gran carrera periodista al darrere, també. Llavors, què és el que he fet jo? He anat a veure què demanen els col·legis de periodistes per poder-te acreditar com a periodista i per poder-te inscriure com a membre col·legiat del Col·legi de Periodistes. Depèn de la comunitat autònoma. A Catalunya som dels més flexibles perquè tu pots col·legiar-te com a periodista tenint qualsevol grau universitari, has d'estar graduat, això sí, mentre acredits que tens 2 anys d'experiència com a periodista. Per tant, exercint, no? La formació. Si tu fas periodisme, ets periodista, cosa que em sembla molt lògica i molt coherent. A Navarra, per exemple, poden fer la vista grossa i si acredites també professionalitat, antiguitat i continuïtat en l'exercici, es reuneixen i cas per cas miren si et poden acreditar o no. A la resta d'Espanya no, són més exigents. Aleshores, a la resta de comunitats has d'estar graduat en periodisme, en ciències de la informació o en comunicació audiovisual. Mm-hmm. Ens salvaríem. Bruno, cosa que... Podríeu anar a aquelles comunitats. Right. M'alegra. Però he buscat, per exemple, col·legis de periodistes del Regne Unit i allà només et demanen que treballis en un mitjà de comunicació. Ah. Per tant, aquí en alguns llocs són més flexibles que altres. En fi, una reflexió. Sí. Totalment, perdoneu, i deixa'm fer un petit apunt. És cert el que dieu i em sembla molt bé, però sí que també és cert que també a vegades potser es desvalora una mica la professió de periodisme en aquestes circumstàncies, en el sentit de si realment no cal tenir la carrera de periodisme per exercir de periodista, també deixa una mica en banda les persones que estan estudiant periodisme, és a dir, també se'ls ha de tenir un pèl de reconeixement, és a dir, que no crec que sigui just, per exemple, que hi hagin 2 persones, una que no ho sigui, una que ho és, i que agafin a la que no ho és, per exemple. O sigui, també hem d'anar amb cuidar amb aquestes coses, perquè les excepcions també formen a vegades injustícies. A veure, evidentment, la carrera de periodisme et dona unes eines excepcionals, clar, que jo les t'envejo i algun dia em passaràs els apunts. Sí, sí. I passem al tercer punt, diuen que té feina de protagonisme, aleshores. Això també és interessant. Ah, però és periodista, però també ha de donar espectacle en el millor dels sentits. Per tant, sí que ha de ser una mica personatge. Jo també he de dir, no?, que periodisme és una etiqueta. O sigui, al final, què és periodisme? Ja per molta gent, periodista és aquesta persona que contrasta fonts, que investiga, que vigila el poder. Però per molta altra gent, el periodisme, per exemple, el periodisme cultural, no, és donar una opinió sobre una pel·lícula. Clar, això i llavors també no té per què ser una cosa racional, lògica, contrastada, les fonts... Mira, doncs, Bruno, això em porta a l'últim punt que jo tenia preparat. Oh, que bé! Que és que m'agrada molt que això hagi sortit a un programa de periodisme del cor, perquè significa que és un programa de periodisme del cor, però que és exigent. Aleshores, això m'agrada molt perquè els companys de Lidia Lozano han exigit professionalitat, encara que potser per fer espectacle, com tu deies, i per generar una trama, però han trencat un tòpic que a mi em molesta molt, que és que les úniques branques serioses del periodisme siguin la política i l'econòmica. Cert. Molt bé. Jo des d'aquí vull reivindicar que hi ha més branques, la cultural, com nosaltres, que tractem televisió, cinema, música, teatre, etc. Els esports, els successos, la tecnologia, ciència, salut, gastronomia, natura, viatges, moda, etc. I tots fem periodisme. I bon periodisme. I tots tenim una importància social per explicar a la gent les coses que li importen. Pam. I vull acabar amb aquesta frase de Josep Cuní. Hi ha una definició de periodisme que jo he fet meva, que és de l'Eugenio Scalfari, el periodista italià fundador de La República. Periodisme és explicar-li a la gent allò que li passa a la gent. A partir d'aquesta premissa, el periodisme en sé no pot estar mai de crisi, perquè a la gent sempre li passen coses. Hem de ser capaços de saber-li explicar i hem de ser capaços d'adaptar-nos a les noves tendències d'explicar-li, de com explicar-li, que són les tendències que marca el mateix públic de com ho vol rebre. I m'he allargat moltíssim, així que passem a formatejar. No. Està molt bé, mira. Començo. L'altre dia us vaig portar un tema bastant profundillo, vaig fer aquí una tesi doctoral, la turra, sobre que sigui YouTube, tele, què tal... No, avui, ligerito, avui toca ensalada, l'altre dia... Hoy no cenamos. Hoy ceno una manzana,
També és aquesta frase de madre, no? De hoy cien una manzana. Hoy una manzanita. Total, que avui es porto una cosa ligerita, que són dos concursos, d'acord? Dos mecàniques de concurs, dos mecàniques de joc, com ja m'he explicat algun cop, el concurs i la mecànica de joc pot comunicar molt, pot expressar molt. És un art, el videojoc, que comunica, que expressa. Per tant, primer us porto un concurs japonès, d'acord? Que la veritat, mira, no sé quin és el nom, o sigui, no me'n recordo de quin és el nom, perquè, o sigui, no sé, Tokyo versus no sé què, mireu el vídeo que està allà, la veritat, ho sento molt, però és que és un nom molt estrany, però la mecànica és molt divertida. En què consisteix? Concursants famosos, còmics, van a un plató on hi han muntats diferents sets que imiten espais de la vida quotidiana, com una casa, com un cotxe o objectes quotidians, i el repte està en saber si aquests objectes o aquests espais són caramels o xocolata o són objectes reals. Amigo. Llavors el que fan és, miren, per exemple, unes sabates i prèviament han de decidir si això és un pastís, xocolata, caramel, si és comestible o si és comestible, no? O si és un objecte, pues, normal. A sobre està molt bé aquest programa perquè fan com... t'ensenyen com els pastissers ho fan. O sigui, és com un gir en aquests tipus de programes de pastisseria, no? De... Però després, l'espectador en aquell moment clar, no sap. No ho sap. També juga. Clar. Llavors això, el concursant ha de decidir abans de fer-ho i si ha dit que sí que ho és, el que ha de fer és donar-li una mossegada a l'objecte aquest. Està bé. Així que ho mirem. Jo sospito sí. Que això és com les mones de Pasqua i tu notaràs quan és xocolata i quan és una sabata de veritat. Sí, no ho sé. Però anem a sortir de dubtes. Era caramel. Amigo. Una pota d'una taula i és de xocolata. Ai, però és que està molt ben fet, eh? Ai, Déu meu. Una maneta d'una porta. Oh, i quina coseta, no? Ai, m'ha fet com mal als dents. Ai, m'agradava el pany de dalt, eh? El petit pany aquell per tancar, també estava allà. Segur que era de xocolata, sí, també. Sí. Doncs sí, és com el Mones de Pasqua extrem. O sigui, es podria fer un format aquí TV3, no, va, que lo amb flipes. Amb Cristian Escrivà. Sergi, no ho dubtis. I l'altre concurs que us porto avui, ligerito, divertido, hoy no hay turra, és un format de la televisió noruega, de la NRK, de la televisió pública noruega, molt, molt interessant, que consisteix en... És un programa que es diu... no, la veritat, no em sé el nom. És que us porto programes molt d'estrangers. No m'obligueu a saber-me el nom. Vale? Ja està. Aquest programa el que fa és un concurs en el que bloggers, un adiví tarotista, dos assessors econòmics i una vaca competeixen els quatre per veure qui fa la millor inversió a la borsa. Ah! Però a veure, vale. Això... Els bloggers ho fan, pues, com no saben res de borsa, llavors inverteixen el que els dona la gana. Han d'escollir, cada una ha d'escollir quines empreses vol invertir. Té 1.000 euros per invertir. L'adiví ho fa, doncs, utilitzant els seus poders màgics d'adiví. Els assessors econòmics ho fan amb el seu coneixement econòmic. I la vaca, com ho fa? Doncs a un camp on estan dibuixades els logos de les empreses, la vaca decideix a on caga. I on cau la caca de la vaca és on inverteix la vaca. I molta merda. Llavors, la pregunta és, qui ha aconseguit un retorn més beneficis en aquesta inversió? Doncs, això no olora bé. Ho mirem. Aquí tenim els bloggers. Aquí és l'adiví, que estan escollint empreses del mercat noruec. I aquí està el camp de les vaques. Clar, els bloggers diuen, ai mira, una empresa de creuers, vaig invertir aquí, m'encanta. Els assessors econòmics amb el seu coneixement del mercat. I la vaca cagant. Qui ha fet el millor resultat? Els bloggers. Els bloggers, millor resultat. En segon lloc està la vaca. I en tercer? En tercer, els assessors econòmics. I en quart, el senyor Adivi. Mare. Però és molt guai, perquè aquesta mecànica de joc, aquest format, al final el que està comunicant és aquesta idea de realment el mercat és una cosa... O sigui, aquests assessors econòmics, aquests bancs, poden assegurar una seguretat a les inversions de la gent? Sembla que no. Sembla que la aleatorietat
Ahí está. És un factor molt més important que qualsevol tipus de predicció possible en una inversió econòmica. O sigui que reflexionem sobre el nostre sistema econòmic gràcies a aquest format. Que fa cagar una miqueta aquest... Sí, efectivament. Hola a tots, arbequins i arbequines, i benvinguts una quinzena més a Oliva Feminista. Com ja sabeu, jo sóc l'Alejandra Sánchez i vinc a portar-vos tota l'actualitat dels mitjans de comunicació i la cultura en perspectiva de gènere. Avui vinc a parlar-vos de La Isla de las Tentaciones, que és un dels realities, m'atreviria a dir, més exitosos de l'any. Jo crec que ha estat una sorpresa, almenys per mi ha estat una sorpresa que aquest format, que és una mica que no té precedents a Espanya, doncs triomfés d'aquesta manera, i concretament vinc a parlar-vos d'una entrevista a la seva presentadora, Mónica Naranjo, que va ser publicada pel diari El País el passat 15 de febrer. L'entrevista és curiosa, quanto menos, i vull destacar dos fenòmens d'aquesta entrevista. El primer d'ells és el titular. El titular és Mónica Naranjo, dos puntos, La Isla de las Tentaciones és un programa feminista. Amb aquest titular, o almenys el que a mi m'han ensenyat a la facultat, tu suposes que gran part del contingut, si no tot el contingut, es refereix a La Isla de las Tentaciones i al feminisme. Tot i així, quan entres a la notícia, la paraula feminisme, ho he comptat, he estat aquí jo leyéndomelo todo, apareix una vegada. Per tant, jo només exposo això de dir que si tu poses feminisme, feminista, machismo, machista en un titular, tindràs clics. Els d'una friqui del feminisme com jo, segurament, però també de molta gent que estic segura i que els comentaris de la notícia també estava, que vindrà pues, a hatear. Per què diu Mónica Naranjo que La Isla de las Tentaciones és un programa feminista? Aquí és on està l'anàlisi. Ella, en un moment de l'article, parla de la situació de Fanny i Christopher, ja sabeu aquesta parella, ella hi va posar les banyes amb ell, ell va sortir corrents per la platja cridant Estefania, un crit que s'ha fet molt viral, etcètera, etcètera, i Mónica Naranjo es refereix a aquesta situació de la següent manera. Diu el següent. No es machista, se han dejado llevar, ¿por qué hay que etiquetar? Nos ha sorprendido que hayan sido los hombres los infieles y que las que han roto el patrón hayan sido ellas. Es lo contrario de machismo, ha sido un programa feminista. A veure, jo estic d'acord en la part de que quan normalment pensem a les parelles tradicionals, és a dir, una parella monògama, heterosexual, normativa, sí que pensem que l'infidel, o gairebé hem pensat l'infidel, com la figura masculina d'aquesta parella, també perquè tradicionalment o hi ha hagut menys infidelitats femenines o no s'han explicat tant, perquè quan un home té sexe amb moltes dones és un campeón i quan una dona té sexe amb diferents homes és una puta, i ho dic així clarament. Per tant, en aquesta banda sí que estic d'acord. Sí que és cert que jo crec que el que no és feminista i està a les antípodes del feminisme és el fet de que de la campanya, és que no sabria com definir-ho, però de la campanya de hate i realment de bullying, m'atreviria a dir, d'assetjament fins i tot, que han viscut, per exemple, figures com la de l'Estefania, que actualment doncs és la dona més odiada d'Espanya, quan fins i tot la seva parella l'ha perdonat. I molta gent està qüestionant relacions personals, per exemple, la de l'Estefania i el Christopher, quan no som ningú per ficar-nos a la vida privada i a les relacions sentimentals de ningú. Per tant, si ella vol perdonar, deixem-lo que faci la seva vida. No som qui per ficar-nos a la vida personal d'altres persones. Per tant, jo crec que això és tot el contrari del feminisme. No sabem la situació d'aquestes persones, no sabem quina relació tenen, si és una relació oberta, si no, si a partir d'aquí s'han plantejat coses. Per tant, jo crec que dir que La Isla de las Tentaciones és feminista és molt agosarat, i crec que el que sí que s'ha de parar ja és aquesta campanya de hate que hi ha contra moltes de les concursants, que si us fixeu sempre són les dones. Per tant, jo deixo aquí la reflexió, us la trasllado a vosaltres com sempre, companys, i el que sí que us trasllado també és com sempre un besote. I crec que no deixem de parlar de La Isla de las Tentaciones. No deixem de parlar, exacte. Per què? Parlem? Parlem, okay. Parlem. No, parlem endavant, home. Molt bé. Doncs parlem, perquè aquesta setmana ha sigut una setmana que crec que estaria molt bé que reflexionem tots i totes, una mica en el món del periodisme, el món de la televisió, perquè una periodista de Londres, del Regne Unit, que presentava The Island Love, o Island, una cosa així. Crec que és Love Island. Love Island, no? Perfecte. Doncs aquest format
televisiu, que és la Isla de las Tentaciones aquí a Espanya, aquesta dona es va suïcidar el passat dissabte del 15 de febrer. Llavors, la cosa és, hi havia al darrere molt tema, no?, que parlava sobre les grans pressions que aquesta dona va rebre a causa també del format, molts concursants també, dos d'ells, un noi i una noia també, en la retransmissió del concurs es van suïcidar en els últims 20 mesos. Wow. Dins de la Isla de las Tentaciones. Llavors s'ha obert un debat al Regne Unit de quin és el límit d'aquest format, no? Perquè aquest format, hem de dir que portava relativament poc i ha sigut dels que, bueno, tres suïcidis en menys de 20 mesos és bastant espectacular. Llavors, quins són els límits de la televisió, no? Vam parlar una mica la setmana passada sobre els temes del prometat, però jo no em fixaria tant en això, em fixaria més en quina responsabilitat tenim nosaltres com a públic i a vegades aquestes pressions que reben els presentadors, en concursants, col·laboradors, qui vulguem que estigui dins del programa, si aquestes pressions que reben són a vegades a causa de les nostres facilitats, no?, de poder rebre l'insult, de poder enviar l'insult al segon a través de Twitter, de, bueno, perseguir-los pel carrer, quin és el límit, no?, del fenomen fan que hi ha al darrere d'un programa i si som nosaltres responsables també de que tot això estigui passant. S'ha de dir que al Regne Unit s'ha obert un debat i s'ha parlat sobre la nova generació en suïcida, perquè a Londres hi ha gent de 30-40 anys, que són les edats que han marcat on hi ha més suïcidis en els últims anys. Llavors s'ha obert un debat de quin és el límit de televisió i si és una gran influència per nosaltres i per la gent que el fa. Llavors què penseu, nois? Sí, perquè ho entengui bé, aquestes persones que es van suïcidar, aquests concursants de Love Island, va ser per la pressió del públic, va dius? Ser, bueno, es parla molt de la pressió del públic, però també es parla de, bueno, una mica de com és la televisió, no? De que t'ho dona tot i després et quedes amb res. Llavors és una arma de doble fil, la televisió. És a dir, vale, un moment ets molt conegut i en un moment no ho ets. Es parla sobretot de problemes econòmics que han tingut. És a dir, van sortir al programa, m'imagino, amb molts bolos, amb el que fan, bueno, el Christopher feia aquesta, amb els de festa, cada dos per tres. Llavors amb els bolos, amb televisió, amb tal, tot això genera benefici econòmic. Però quan et deixen de trucar per parlar sobre el teu propi reality i ja no saps què fer perquè potser no tens estudis o potser no tens facilitats per accedir a una feina, quin és el punt, no?, en aquesta persona va decaient. Llavors es parla això, no?, que hi havia problemes econòmics sobretot al darrere i per això va provocar el suïcidi. No està gens justificat, clarament. I després el cas de la presentadora, també, tota la controvèrsia que va haver al darrere, també, bueno, aquesta noia tenia problemes perquè el març es anava a presentar als jutjats perquè estava acusada d'agressió al seu marit. Llavors tot això també s'ha portat la vida privada d'ella, s'ha portat també en la vida mediàtica. Llavors per això no em centraria tant dins del format de la Isla, perquè tothom el coneix, sinó parlaria més sobre, per exemple, aquesta noia amb l'èxit que ha tingut va parlar de la seva vida, es va obrir tot el debat del seu marit, es va portar tot al públic. Llavors quin és el punt, no?, que el públic hem de seguir i no de clar, seguir? Jo, a mi el que em passa és que, clar, entenc per una banda que aquests formats, no, juguen ja directament amb això. O sigui, ja és portar la vida privada d'unes persones a la vida pública. Vull dir, ho fa Operación Triunfo també, directament. Sí, sí, no deixa de ser un format igual. Sí, és exactament el mateix. Clar, què passa? Jo crec que aquí el problema no és tant el públic en si, que sempre el públic estarà àvid d'informació personal de la gent, d'històries personals de la gent. Això sempre serà així perquè som humans i ens interessen les persones. Crec que aquí on qui s'ha de regular o qui s'ha de moderar és més els mitjans i en com tracten aquestes persones que s'exposen. O sigui, que una persona s'exposi no significa que sigui un animal de zoo i que tu puguis fer amb aquesta persona el que vulguis, exposar-la com vulguis. No, no, no. Aquesta persona, això és com una relació sexual. Ha d'haver-hi consentiment 100% de la persona exposada i de la persona que exposa. O sigui, ha d'haver-hi aquí un tracte que si no està molt clar, aquí la liem parda. Perquè clar, tu veus després els titulars de la premsa groga i dius, us passeu. Ara, crec que ha sigut la revista Què me dices, ara que deies això, sí, que s'ha reformulat i ja no inclourà comentaris criticant a les celebritats. Sí, comentaris... O Cuore, no sé quina de les... Sí, em sona, vas dir-ho que deixaran de fer comentaris sobre el físic, no?, dels famosos. Bueno, Cuore és que ha sigut, en els últims anys, de les revistes amb... Que, bueno, que tenia més els ulls fixats amb ja, el físic, amb sí, comentaris, no? Ja, com de... No és el que venia, és el que venia aquesta... Clar. No sé què vendrà ara la revista Cuore, perquè realment tothom la comprava per veure els comentaris, que a tothom els feia molta gràcia. Ja. Clar, jo que penso també que això ens serveix una miqueta per relativitzar la fama, no? Que exacte, és una cosa que ens il·lumina moltíssim i després resulta que era una merda arrebossada en purpurina. Totalment. Amb la fama, jo aquí recomano molt un vídeo d'Outconsumer, que és un youtuber que a mi m'agrada molt. Outconsumer té un vídeo que es diu
Ostres, ara no recordo com es diu, però vale la pena la fama, o és una reflexió que fa ell sobre la fama. Ell és un youtuber que va assolir un cert nivell de fama, té 800.000 subscriptors, per tant, ho pot dir de primera mà. I ell el que diu aquest vídeo, mireu-vos-lo, però el que diu bàsicament és que la fama no és l'important, o sigui, una persona que s'exposa no és, el que busca no és la fama, sinó l'admiració. És a dir, que el que tu fas tingui un impacte en la gent positiu i que la gent t'admiri o et critiqui constructivament. Però el que et coneixi molta gent no val per res, perquè val només perquè tu surtis al carrer i estiguis a esqueixar tot el dia perquè tota la gent et ve a dir coses que no t'interessen. És el preu de la fama. Jo penso, gent jove com nosaltres, en els concursants d'Operació Triunfo, per exemple, entren a l'acadèmia molt il·lusionats perquè tot el món els coneixerà i admirarà el seu treball i és molt maco que la gent admiri el teu treball, però després penso, una cosa que a la seva edat seria tan simple com quedar amb algú per primer cop per iniciar una relació sentimental es converteix en una missió impossible de gent que et farà stories de tu donant-te un petó amb la teva parella o amb la teva cita i et condiciona totalment la teva vida personal. Clar, i estem parlant ja de concursant de l'Isla de les Tentaciones, ja no parlem d'actors de Hollywood, que ja és un nivell extrem. Imagineu-vos Miley Cyrus. Clar, és a dir, Miley Cyrus, per exemple, molt bon exemple, o Selena Gomez, o qui vulguem, un exemple d'aquests de l'època 2010, són personatges que mai han tingut una vida normal, perquè no deixen de tenir una vida diferent, i és així, això ho hem d'admetre, això de no, jo llevo una vida normal, és impossible, ets Miley Cyrus, llavors la gent ja no et veurà com una persona normal, és a dir, una persona que conegui a Miley Cyrus anirà ja d'una altra forma perquè ja té un precedent d'aquesta persona, ja té una idea concebida de, ostres, Miley Cyrus, i jo crec que ningú es tracta, ja no són persones normals i ningú et tracta com una persona normal. Això també jo crec que psicològicament et deu afectar molt, i crec també que aquí també hauríem de debatre, i crec que és una cosa que és molt difícil, i crec que ni nosaltres tres ni ningú que hagi estat amb la fama pot ser conscient ni pot parlar amb criteri, perquè crec que és una cosa que ningú és capaç de portar. És a dir, és una cosa, jo crec que deu ser una cosa tan forta, jo no sé vosaltres, però la Eli, la forma que se la va linxar, i sóc el primer que vaig fer-ho, però si tu poses a pensar, aquesta noia quan surti, obri Twitter, està tot allà. Totalment, sí, sí. Perquè vosaltres, no som conscients, jo crec que mentalment això deus crear una noia. Sí, Billie Eilish, de fet, ha dit que fa molt poc temps que s'ha esborrat Instagram perquè llegir els comentaris l'estava induint a voler suïcidar-se. És molt greu això, també. Quina és la nostra responsabilitat com a consumidors de l'art de no fotre la vida de l'artista? I hi ha tots cantants, el primer, quan anem als hotels, quan les perseguim. Sí. Gent que anava a la feina de Christopher a cridar-li Estefania. Sí, sí, que és molt fort, En quin moment premeditadament busques on treballa aquest noi, decideixes quedar amb els teus amics per anar a cridar-lo, agafes un bitllet de metro, piques, te'n vas fins allà, és que... Bueno, i després, és un procediment molt conscient, també. Desgraciadament, tots aquests cantants famosos que acaben, bueno, com diuen, la generació del 27, generació del 28, que no sé què n'hi ha exactament, on molts cantants moren, Amy Winehouse, la filla de Whitney Houston, vull dir... Perquè no pots tenir una vida sana, sent tan conegut, i amb un públic tan exigent amb la teva vida personal, no amb la teva professió, amb els teus continguts. Sí, jo també, o sigui, moltes vegades jo quan penso en aquest tema de la fama penso, si jo fos famós, no? O sigui, que com ho viuria? I penso, no, home, no estem capacitats per pensar, són comentaris negatius de la gent, a mi m'importa una merda el que digui la gent de mi, que és el que tots diem, no? A mi no m'importa el que digui la gent, però clar, imagineu-vos per un moment que estàs en una sala i que... durant una tarda venen 1.000 persones i cada una et diu a la teva cara el que pensa de tu, que segur que és un comentari super odiós i deshumanitzat. Imagineu-vos quin impacte psicològic té això en algú. I ja no només això, sinó que és molt important tenir una salut mental clara, és a dir, la salut mental és el més important, i a vegades aquestes coses no es parlen, però sí que és cert que s'ha de tenir com els caps molt al terra i pensar bé. Els peus, perdó, exacte. Llavors, jo crec que és que deu ser impensable sortir al carrer i saber que tothom et coneix. Jo crec que és una cosa que ningú està capacitat, i repeteixo, sóc el primer que m'encanta aquest tema, i crec que és que, tot i que parlem, fins que no ho vius, tu no saps el que deus ser sortir al carrer i que hi hagi gent que sàpiga la teva vida. Sí, i que et sàpiguen tot, tu color favorit, una foto, no poder anar a comprar normal. És que imagina't que tu tens fongs als peus i no pots anar a la farmàcia a comprar-te tiretes pels fongs als peus perquè algú no et vegi i pugi una història de Amaya de OT 2017 tiene hongos en los pies. Totalment. Sí. És molt... Sí, sí. És dur, I quan dic fongs als peus, dic condons, o dic un menjar, o i que ja no deixaràs alcohol, de ser, o el que sigui. I que ja no deixaràs mai de ser una persona desconeguda. Que és que això és molt fort. És a dir, tu quan entres en Miley Cyrus, ara retira, que Déu no vulgui, però retira, Miley Cyrus seguirà sent Miley Cyrus. Clar. És a dir,
tot i que passin els anys, se li reconeixeran els mèrits, se li reconeixeran les coses dolentes, se li reconeixeran les millors coses. Llavors, és una cosa que mai... És una etiqueta molt difícil. Jo per això crec que molts cantants desigeixen, doncs això, desgraciadament, el suïcidi, per desaparèixer del món. Perquè no vull... I arribar a desaparèixer, hem de ser conscients de les paraules. Desaparèixer. Molt fort, eh? Llavors jo crec que sobretot el que hi ha d'haver salut mental i control per part dels espectadors, que a vegades se'n va molt de les mans. Sí, això. I també s'ha de dir jo que les productores ens ho posen molt fàcil tot, perquè fins i tot el fet de que a Supervivientes puguem escollir quin és el càstig que rebin, quin és el benefici que rebin, això, de manera indiferent, de manera directa o no, Sergi, segueix sent en una forma... Els concursants de reality, no sé jo si ho pateixen tant, encara que aquest cas de l'Isla de les Tentacions és molt greu, perquè si ets un concursant molt famós de Gran Hermano 34, arribarà un Gran Hermano 35 i la gent s'oblirà dels concursants del 34. Sí, però... Sobretot en realities que ja estan molt franquiciats, que li dic jo, i cada any surt una nova edició. Com, però no deixes de ser una cara pública. És trist, però no deixes de ser una cara pública. Qui se'n recorda de qui sortia GH10? No, clar. Els veig pel carrer i... Va. Però, o té, per exemple, amb el boom, clar, és que són booms. És que agafis un programa o un altre que tingui certs booms. Gran Hermano està clar que els 2010 ningú el recorda. Però Sofia Suescons la recordava a tothom. És a dir, sí, difícil, jo crec molt també difícil. Són les xarxes, no? que doncs, el virtualitzar el debat públic i, o sigui, és el que deia abans, no? Tu a una persona que està a la teva mateixa habitació no aniràs a dir-li, per més famosa que sigui, el que penses d'aquesta persona. Totalment. Però, a les xarxes és tan fàcil com etiquetar i dir és gorda, jo què sé, per dir alguna cosa, que això li pot afectar moltíssim a una persona. Molta, clar. I és tan fàcil dir-ho que... Clar, hem d'educar molt en aquestes coses a les generacions més joves perquè vinguin preparades. Totalment. Menys virtualitzar i més humanitzar. Molt bones arbequins, què tal, com esteu? Benvinguts a les claus de la quinzena. I començarem parlant per Mònica Naranjo, que no tornarà a presentar Isla de les Tentaciones. Ella mateixa ho ha informat des de les seves xarxes que, tot i les grans audiències d'aquest programa, d'aquesta edició, sembla ser que no han arribat a un acord. Es compleixen 30 anys de l'estrena de Bola de Drac. La mítica sèrie d'animació es va començar a emetre a TV3 el 15 de febrer de 1990. I 30 anys després encara segueix vigent en molts dels cors de joves i no tan joves del nostre país. Élite torna a Netflix el 16 de març. La sèrie juvenil, que és un dels grans èxits de la plataforma espanyola, tothom la coneix. Jo no l'he vist, no sé si vosaltres l'heu vist. S'assegura comptar amb 16 episodis més. Espero que els seguidors estigueu contents de la sèrie. I per últim, El País cobrarà 10 euros al mes per llegir la seva web a partir de març i un cop es posi en marxa el mur de pagament, doncs el diari de Prisa només permetrà la lectura gratuïta de 10 articles. I fins aquí les claus. Ens veiem la propera quinzena i fins aviat, arbequins. Adeu. El que sí que podem virtualitzar és el nostre calendari per compartir-lo amb tots vosaltres, Aleix, que viu... Doncs jo recomano, mira, ara s'apropen els carnavals i Televisió Espanyola, Canàries, i tot el que estigui fent-se a Canàries és bo perquè està fent-se la gala Drag Queens, s'està també fent els festivals, ai, els carnavals, perdó, amb les carrosses, amb els magnífics vestits de nois i noies, llavors us recomano que mireu, que us empapeu d'aquesta programació perquè està molt bé, la podeu trobar a internet i a través de Twitter es poden veure els canals en directe de tota aquesta festivitat amb maca. Bruno, Telepública a tope. Jo recomano Sonic. Sonic, la pel·lícula. Sonic. Perquè crec que serà un fenomen cultural. Ja va haver molta polèmica amb aquesta pel·lícula, recordeu, no? Ara ho està petant, eh? Sí, per això. És que heu d'anar a veure-la, perquè, no sé, bueno, va haver-hi com molt rebombori, no?, amb això de que el 3D estava mal hecho, van haver de canviar el personatge de Sonic a mitjana de pel·lícula. I no sé, jo tinc una curiositat per veure què han fet amb això, i si ho petarà, i si serà dolenta o no, com Cats, recordeu Cats? El Cats va ser un boom, igual, també. Jo vull anar a veure Sonic i us ho recomano perquè així podrem parlar al respecte. Però si s'ha de semblar a Cats, espera't una setmana després de que l'estrenin per quan enviïn la versió millorada dels cinemes. Vale. Sí. Jo us recomano 28 de febrer, estrena de la segona temporada de Virtual Hero a Movistar Plus, la sèrie del Rubius. De moment som l'Àlex Manzano, el Bruno Gallardo i el Sergi Cano, us hem portat l'actualitat amanida d'aquesta quinzena i us esperem la quinzena que ve. Adéu-siau. Believe.
podríem ser arbequins, fluir com l'oli d'oliva. Teatre i música, l'actualitat amanida.